mica. Endavant, endavant. Una mica endavant. Molt bé. Gira, sobrem. Mare meva! Quin... Nosaltres, bueno, som el grup d'en Guillem, l'Albert, en Pau, l'Àlvaro i jo, en Xavier, i hem fet aquest robot durant 2 setmanes, que, bueno, ara en Pau us explica. Ah, molt bé, passa per la mà. Exacte. El programa, aneu directe al tema, que anem just tot de temps. Molt bé. Guardem el programa i vinga. Explica'm un botó. Hem fet un robot. La part superior ja l'havíem fet la setmana passada. És un llançapilotes que funciona amb 2 motors, que estan aquí situats aquí. Que fan voltar aquest primer eix. I aquest em fa voltar un de més petit, que a la vegada fa voltar un altre de gran i un altre de petit. Fent així que aquesta roda agafi molta velocitat fent que aquest faci molt poques voltes. Després vam fer aquesta base muntada amb dos motors i que hem connectat a les rodes del darrere mitjançant una cadena i engranatges del mateix tamany perquè així les rodes vagin totes a la mateixa velocitat. Hem posat... I també hem posat un oruga que es mou gràcies a aquest motor que teòricament serviria per posar les cordes, però no acaba de funcionar el tot. Bueno, em sembla que va, no? Sí. No s'engega? Que podria ser que això fa que... Vinga, el veig. Ja, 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 ja,